Bé, bona tarda, benvinguts amics i amigues a la darrera conferència organitzada per l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel juntament amb el Centre de Lectura, tot i que ja us comento que el dia 26 col·laborarem a les 6 de la tarda amb la presentació del llibre del Lluís Bolívar, La sombra d'un desastre, al que sou tots convidats perquè se presentarà per primer lloc a Reus i en aquesta sala. Us explico una mica com evolucionarà l'acte d'avui. És un acte una mica especial perquè en primer lloc tindrem la fortuna d'escoltar música jueva a càrrec d'una violinista molt reconeguda russa, una gran amiga, sòcia de l'associació, Victoria Pisarenko, que ens ha fet el favor de tornar a venir aquí. En una altra ocasió vam fer una conferència i ella també va explicar una mica les característiques de la música jueva i va ser un èxit. I bé, avui ens acompanyarà ella al començament. Posteriorment el doctor Santiago Castellà farà una presentació i jo us comentaré 4 detalls sobre aquest llibre, El judaisme a les comarques de Tarragona, que ha tingut molt d'èxit, s'han exhaurit 3 edicions i per anunciar-vos que es farà una 4ª edició corregida i ampliada. Per tant, tot això ho volem fer ara a Reus i jo el que convido és que comencem pel millor del vespre, que és escoltar a la Victòria quan vulguis. M'assento. Bona tarda. Llavors, jo abans de tocar cada melodia donaré una petita explicació, així serà més interessant. Una petita introducció a l'art jueu. Primera cançó que tocaré es diu, és un nom molt difícil de pronunciar, Oif Pripechik. És una cançó, està inscrita en Yiddish per un compositor, no era un compositor, Mark Warshawski, que era un advocat d'Odessa, d'Ucraïna. I per consell del seu amic, ell va començar a escriure cançons i s'han fet tan populars que entren en repertori fins ara de tots concerts jueus i són molt, molt conegudes les seves melodies. És del principi del segle XX. I la cançó que tocaré, vull llegir la traducció, es diu Una llama arde en las chimeneas. Oif Pripechik es la traducción. Canción tradicional de los judíos de Europa Central hasta la época del Holocausto. Ya sabemos que el poble jueu va tenir moltes persecucions. Llavors aquesta cançó, l'autor, sense saber la desgràcia més forta que vendria a la Segona Guerra Mundial, ja escrivia algo pressentint. Se tracta de una llama arde en las chimeneas, al cuarto se va calentando y mientras el maestro enseña a los niños sus ABC. Recordar, queridos niños, lo que estáis aprendiendo aquí. Repetid otra vez y otra vez más. Comets Aleph, se dice O. Aprended, niños, con gran fervor, lo pido. Feliz el que haya aprendido la Torá. ¿Qué más podrá pedir un hombre? Cuando hayáis crecido los niños, entonces comprenderéis cuántas lágrimas y cuántos llantos se hallan en este alfabeto. Cuando debáis, niños, aguantarse el exilio y quedar exhaustos, ¿qué podráis traer de estas letras más fuerzas y mirar dentro de ellas? I ara amb molt de gust us tocaré aquesta cançó.
Otra obra se llama Kadish y este Kadish está escrito por un autor francés muy famoso, Maurice Ravel. Y yo buscaba la información sobre esta obra, pensaba que buscaba raíces de Ravel judíos, pero no he encontrado. Pero he encontrado que esta obra le va a encargar una amiga, Albina Aviv. Y ahora explico un poquito qué es Kadish. Kadish es una oración. Y esta oración, puede decir que creen que es Kadish, es una oración en recuerdo de los familiares fallecidos, pero no es así en todo. Sí que es una oración que fan, cambio català per castellà, així sense perdoneu. Perquè clar, tinc escrit en castellà. Es veritat que és una oració que durant el duelo que fan durant la litúrgia, però precisament Kadish és una alabança a Déu. I si mirem traducció de la paraula Kadish, del nom és santo. Pues I crec que Ravel ha fet una obra genial d'alabança al Déu.
Y la última canción, no voy a aburriros más. Se llama Jerusalén de oro, Jerusalén shel Zahav. Esta canción está escrita por compositora israelí Naomi Shemer en 1967 y sus versos hacen referencia a temas judíos tradicionales. Por ejemplo, una frase de la canción aparece en Talmud: cuando se eleva tu alabanza, yo soy violín. Los soldados israelíes cantaron durante la Guerra de 6 días esta canción y también cantaron al entrar en Jerusalén, de la ciudad vieja de Jerusalén. Esta canción no ha llegado a ser el himno de Israel, pero se ha convertido en un símbolo de libertad y de victoria. Y la traducción de las letras es así: aire de la montaña cristalino como el vino y aroma de pino vuelan con el viento de la tarde con sonidos de campanas. Y cuando se duerme el árbol en la piedra, presa de tu sueño, la ciudad que solitaria está y en su corazón una muralla. Jerusalén de oro y de bronce y de luz, oh, de todas tus canciones soy violín. Donde hubo pozos de agua, la plaza del mercado está vacía, y nadie visita el monte del templo en la ciudad vieja. Y en las cuevas de piedra lloran vientos, y nadie viaja al mar muerto por el camino de Jericó. Jerusalén de oro y de bronce y de luz, oh, de todas tus canciones soy violín. Yo he hecho un arreglo mío escuchando grabaciones diferentes de esta canción.
Bé, moltes gràcies, Victòria, s'hem quedat tots meravellats. No sé si hauríem de continuar nosaltres, Santiago o ella. Però bé... No ho preguntis per tu. No ho preguntaré. En tot cas, em plau presentar-vos a una persona molt coneguda, el doctor Santiago Castellà, professor de Dret Internacional a la URB, amb la que hem compartit diversos actes i una conferència darrerament molt exitosa sobre l'Holocaust. És una persona que la reclamen arreu per parlar de l'Holocaust, de temes de dret internacional, perquè és una persona que en sap molt i m'ha fet el favor d'assumir avui la presentació de l'acte. Moltes gràcies. Pues gràcies a tu, Andreu. És una responsabilitat presentar un llibre i perquè part de les coses que tu dius després es poden atribuir a l'autor. Intentarem diferenciar bastant, però sí que avui estic especialment content i convençut d'estar aquí perquè ho interpreto com un acte de rebel·lia intel·lectual. De rebel·lia intel·lectual perquè està molt més de moda dir unes altres coses. Està molt més de moda mirar cap a una altra banda en determinats temes, però quan escoltem aquesta música del centre d'Europa, però que també podíem haver escoltat jarxes i tradicions més nostres, costa d'entendre com es va aconseguir extirpar part de la nostra cultura, part de la convivència harmoniosa que hi havia amb el poble jueu arreu d'Europa, però també com aquest intent d'extirpar el que significa les arrels profundes del que significa el judaïsme continua persistint i no s'ha acabat. Ahir va haver-hi un atemptat a França i un atemptat que és contra la democràcia, que és contra els drets humans, que és contra els valors que defensa Occident, que són els valors de la il·lustració i que ve de la mà dels mateixos que ens expliquen contínuament que s'ha d'acabar amb l'estat d'Israel. I per tant, alguna cosa significa. La història de la humanitat i la història europea està plagada de violacions i d'atemptats contra les persones i contra la dignitat de les persones. Hi ha un poeta, Ángel González, que decía algo así como la historia se parece a la morcilla de mi pueblo, ambas se hacen con sangre y ambas se repiten. Doncs bé, la història és una acumulació de barbaritats que s'han anat produint successivament, però la presència de l'antisemitisme ha estat una constant a la història d'Europa. Aquell poble que s'anomenava poble escollit i que ja molestava des d'uns inicis quan havia vingut un Messies i aquella religió del Messies es convertia en una religió d'estat, en una religió d'imperi i que per tant aquells que mantenien encara la idea de que tenia que arribar al Déu verdader feien nosa, però sobretot aquella mentalitat que ell pensava que hi havia una llei moral, una llei ètica rigorosa que li empenyia a perfeccionar-se, a fer-se millor, a voler canviar les coses i que en una edat mitja profundament conformista, profundament on es cridava amb molta profunditat a les persones a conformar-se amb el seu destí, on hi havia una cultura política i una ideologia dominant que parlava a les persones de conformar-se amb els que s'havia tocat, una edat mitja sense grans revoltes on la gent sotmetida a la servitud, veient com moria als 30-35 anys de vida, com morien els seus fills, com passava gana, com estava explotat i humillat pels senyors feudals, es conformaven i que tenien uns veïns que pensaven en millorar la situació, en comerciar, en cultivar millor, en llegir llibres, en estudiar medicina
i que els seus fills es salvaven i que els nens es salvaven perquè s'utilitzaven medicaments, perquè s'investigava, perquè es llegien llibres prohibits àrabs i jueus i no es salvaven per molt que recessin alguns i que la vida funcionava millor i tenien més oportunitat si s'arriscava i si es feien coses, i aquesta mentalitat que finalment cridava a l'afirmació d'un ésser humà ètic, un ésser humà que ha d'escollir el que està bé i malament davant d'un Déu o finalment davant de la resta dels homes i davant de si mateix, que és el Déu més implacable que hi ha. Poder-te mirar cada dia al mirall, no? Llavors, aquesta voluntat d'escollir, de decidir, d'afirmar-te, portava a que alguna gent pogués viure una mica millor, tingués més oportunitats, i això provocava moltes enveges i, per tant, de tant en quant teníem que anar a cremar els barris on vivien els jueus, teníem que assaltar aquells barris, teníem que marginar-los de la vida política i social i acusar-los de tots els mals. Si venia una epidèmia, si passava qualsevol cosa, seria culpa dels jueus perquè no eren bons cristians. Fins al punt que arreu d'Europa es va acabar prohibint la pràctica de la religió jueva, es va obligar a convertir-se els jueus en cristians i això va suposar una pèrdua cultural important. Encara queden algunes expressions populars de lo arraigada que estava la cultura jueva entre nosaltres i lo tràgic que devia ser tota aquesta progressiva prohibició de la cultura jueva, aquest menjar del Quijote de los duelos y quebrantos que feia els dissabtes, o aquest fer dissabte que s'utilitza també en la Manxa, hacer sábado, de netejar la casa obrint bé totes les finestres perquè tothom vegi que estàs netejant i que el dia sagrat, per tant, estàs treballant i, per tant, que no ets jueu, aquesta persistència per demostrar que no ets jueu, que va portar que el cocido, que abans era un plat quasi vegetarià, cada cop li fiquéssim més porc, orella, morcilla, chorizo, panceta, fins convertir-ho en un plat absolutament colesterol, que se't dispara des que ho proves al primer moment el colesterol, per demostrar que eren bons cristians. I aquesta persistència de la cultura antisemita, que és una persistència d'una cultura vers l'altra, vers el diferent, volent afirmar la falsa cohesió d'un grup davant de l'altre, de l'estranger, del meteco, del gentil, del que no és de los nuestros, per generar més lligams de solidaritat entre el grup, però sobretot per repartir entre el grup els guanys que es produeixen i poder excloure els altres d'aquest compartir, d'aquest conviure plegat. Per tant, l'antisemitisme té una arrel antidemocràtica, té una arrel antipluralista, té una arrel profundament antiliberal i té una altra arrel profundament crítica amb la persona lliure, amb la persona que s'afirma com a constructora de si mateixa, la persona que decideix fer-se a si mateixa, construir-se a si mateixa i no ser allò que el conjunt decideix que has de ser. La persona que trenca amb les regles establertes, que arrisca, que es promociona, que investiga, que busca, que vol construir la seva pròpia felicitat. I això té una importància cabdal perquè aquesta cultura antisemita tan arraigada amb el vell cristianisme, però tan arraigada també amb les nostres actituds internes més totalitàries, allò que a la guerra de Bòsnia José María Mindiluce deia «todos llevamos un pequeño hijo puta dentro nuestro», o sigui que no és el problema que alguns siguin molt dolents, sinó que finalment tots tenim aquesta arrel interna que se'ns torna de tant en quant en monstre, en totalitari. Bé, doncs això va produir la barbaritat més gran que ha viscut mai a Europa i que ha viscut mai al món, com va ser el genocidi del poble jueu durant la Segona Guerra Mundial, i segurament és el fet més decisiu, més conformador
de l'Europa contemporània. És difícil entendre Europa i serà molt difícil acabar de reconstruir Europa sense prendre plena consciència de que el va significar el genocidi del poble jueu, el genocidi, si voleu, també del poble gitano, les grans barbaritats que es van produir de persecució de persones durant la Segona Guerra Mundial. És un fet conformador de la nostra consciència i que encara no hem revisat en plena profunditat, però sí que em sembla important dir que aquest element antisemític, aquest element d'antipluralisme està avui molt present. Estat islàmic, el terrorisme radical integrista està plantejant que Europa es converteixi en un camp de batalla. Està volent portar una guerra civil als carrers d'Europa, està volent portar una guerra civil a les places, als mercats, amb un plantejament molt clar. El seu problema no és la religió, el seu problema no és defensar creients, el seu problema és que estan fent un pols als valors il·lustrats. El que molesta són els drets humans, el que molesta és el pluralisme, el que molesta és la democràcia, el que molesta és la dignitat profunda de la persona humana. I davant d'aquest pols, els valors il·lustrats, hi ha algunes veus que parlen d'un pluralisme jurídic, que tenim que entendre que els drets humans, la democràcia, finalment és un producte d'Occident. Cert, és un producte que ha nascut a Occident, que ha nascut a la cultura judeocristiana, però és un producte que es basa en el diàleg racional intersubjectiu, amb la possibilitat de, mitjançant la raó, discutir-ho, perfeccionar-ho i canviar-ho. I per tant es pot sotmetre a qualsevol debat, a qualsevol crítica, perquè sortirà més enfortit. Ningú ens aconseguirà demostrar amb un debat racional que és millor la discriminació de la dona davant de la igualtat, que és millor la tortura davant la dignitat de la persona, que és millor l'arbitrarietat davant la justícia. Per tant, són valors universalitzables, són valors compartibles, són valors que no tenim de tenir vergonya a considerar èticament superiors, perquè no estan basats en dogmes, sinó en la possibilitat del diàleg i la discussió racional. Per això ens sembla tan important reivindicar la presència de la cultura hebrea i reivindicar també el coneixement profund del que ha estat l'antisemitisme a tota Europa, i per tant em sembla molt d'agrair l'existència d'un llibre com El judaisme a les comarques de Tarragona, que el que fa és, amb l'excusa de parlar de les comarques de Tarragona i els elements que s'han trobat de la important presència que va tenir a les comarques tarragonines el poble jueu, poder-nos introduir a una explicació dels rituals, de les festes, de les formes de vida del poble jueu. Per tant, és un llibre que podríem dir que és un 2x1. Al mateix temps que coneixes aquells elements, aquell llegat, aquelles restes que queden entre nosaltres del que va significar la presència del poble jueu, aprens sobre el judaisme, aprens a conèixer la cultura hebrea i, per tant, és un llibre d'aquells que agraeixes poder llegir, que segurament necessita una nova edició més ampliada, que generi també la necessitat de recuperar la vivència d'allò que va formar part de la nostra història, però que, insisteixo, també ens permet fer un discurs de defensa de la pluralitat, un discurs de defensa de la democràcia i un discurs de defensa dels valors il·lustrats que és absolutament contemporani. No és diferent l'arrel antisemita del nazisme de la que ens està plantejant avui Estat Islàmic. No és diferent. Darrere hi ha la mateixa aversió per la llibertat de la persona, per la persona autoconstructora. Per això deia que estava especialment content de venir a un acte de presentació o de representació d'aquest llibre, perquè ho veia com un acte de rebeldia intel·lectual, i jo que alguns de la sala em coneixeu i em considero profundament rojo i maçon,
doncs avui també dic, i públicament també em vull sentir jueu, no? Em vull sentir que amb aquesta pertinença a una concepció de l'ésser humà que el reivindica profundament ètica en el sentit de que vol ser lliure per prendre les decisions d'allò que és bo i que és dolent, cadascú davant del Déu que vulgui, davant de la resta dels éssers humans o el que deia que és el més dur davant d'un mateix. Gràcies i endavant, Andreu, amb el llibre. Bé, moltes gràcies a tots dos, a Victòria, a Santiago. Bé, com hem comentat abans, del que es tracta és de recordar aquest acte de rebel·dia de fa 8 anys, quan vaig preparar aquest llibre que pretenia ser una finestra a la cultura jueva. I a més, els conillets d'Índies que me van permetre que aquest llibre estigués bastant bé o una mica bé, van ser molts professors, molts col·legues docents, als que durant 2 anys els vaig fer un curs d'introducció al judaïsme a fi i efecte que ells a les seves classes poguessin presentar algunes variants del que és la història jueva, les tradicions, etc. Després d'aquests 2 cursos amb professors de secundari, de primària, a l'URB, que van fer uns crèdits, vaig considerar que això s'havia de passar en un paper, que s'havia de passar en un llibre i que podia servir de llibre de text per professors i per alumnes. Aquesta és la portada del llibre, esperem d'aquí a un temps poder tenir, com ha dit el Santiago, una altra reedició ampliada, actualitzada, i mirem que estem parlant d'un període molt llarg. Estem parlant del segle XXI i aquí posem a la diapositiva la pileta trilingüe de Tarragona del segle V-VI de la nostra era. Per tant, no estem parlant ja d'una presència de comunitats jueves aquí a casa nostra de 2 dies, de 2 segles, no. Estem parlant de molts segles i hi ha testimonis previs a aquesta presència del segle V. Bé, lligat una mica, tot i que no ho havíem parlat amb el que comentava Santiago, doncs m'ha semblat correcte parlar d'un fragment d'un discurs de l'Albert Einstein, prou conegut, que reivindica molt de les qüestions que tu has plantejat aquí. La passió del coneixement, l'estimació de la justícia, el desig de la independència personal, i després parla de totes aquestes persones que al 1932 projectaven els seus odis contra els ideals de la raó i la llibertat individual. I després l'Albert Einstein comenta, com jueu que era, que la història els havien posat molts terribles combats, encara faltava el de l'Holocaust, però que pensen continuar defensant aquest ideal de veritat, de justícia i de llibertat, amb aquesta idea de regenerar a tota la humanitat. Hi ha una expressió hebrea que diu tikkun olam, que molts coneixeu, que vol dir que qualsevol persona de qualsevol ideologia, de qualsevol religió, el que ha d'intentar és millorar el món. I per tant, si fa alguna cosa, per petita que sigui, que millora el món, ja no cal que faci res més. La qüestió és millorar el món perquè totes les generacions que ven al darrere ho tinguin molt més fàcil i tinguin una situació molt més justa. En aquest llibre parlàvem de les comunitats jueves a les comarques de Tarragona, parlarem detalladament de Reus, de Tarragona, de Tortosa, recordarem, però també de la polèmica judeocristiana. Pensem que al segle I de la nostra era hi havia discussions, hi havia persones que deien que aquests jueus encara s'entesten a mantenir la seva religió i hi havia polèmiques, discussions. Els avalots van començar ja al segle IV, al segle V. També aporto les cerimònies jueves més conegudes, el bar mitzvah, les bodes, la circuncisió, les festes jueves. S'ha de parlar de la història dels jueus i de l'Holocaust. Després parlar d'aquells matisos que hi havia entre els jueus que vivien a l'actual Catalunya i els jueus sefardites, que hi ha diferències. L'educació com un valor molt important pel poble jueu.
no em cansaré de dir-ho, al segle XIII a Reus no hi anava a l'escola cap nen cristià ni musulmà, hi anaven els nens jueus. A Reus, a Tarragona, a Barcelona, a Praga, a París, perquè des de fa 3.500 anys els pares jueus porten els seus fills a l'escola. I el que no els porta té el problema del boicot, de les represàlies, de l'hostilitat de la comunitat. Per tant, vaig considerar que s'havia de parlar de l'educació i com s'educava aquests nois. Del paper de la dona. Has centrat una mica en el paper de la dona en uns altres ambients religiosos. Doncs el paper de la dona dintre del món jueu és molt diferent i des del punt de vista científic jo m'atreviria a dir que molt millor oblidem de l'ultraortodòxia que en el món cristià i en el món musulmà. El respecte que se li té a la dona dintre del món jueu fins avui dia és molt diferent i molt més gran. No dic que la situació sigui l'ideal, però és molt diferent. Després, la qüestió del kashrut, del menjar característic dels jueus, que ja no és dels jueus perquè és del món, perquè si vosaltres marxeu a viure, per exemple, als Estats Units, menjareu kasher, sí o sí, perquè és sinònim de qualitat, que aquest producte és més natural, que té menys conservants ni additius. Per tant, si aneu als Estats Units, a molts països, amb això també a la península som una excepció, veureu que aquesta norma, aquestes característiques d'higiene, de salut en el menjar, s'han incorporat al menjar i moltes persones el mengen amb naturalitat i moltes multinacionals ja l'incorporen i li posen el segell. Parlo una mica de la càbala, crec que és important recordar l'enfortiment del cabalisme a la península, de la literatura, d'un ritual de pregàries jueves que no em cansaré tampoc de repetir, que el millor ritual de pregàries jueves traduït al català ho va fer una senyora de Reus, la senyora Josefina Ferrater, que se va atrevir amb la traducció del ritual de pregàries jueves del segle IV i el va traduir al català. I jo crec que no ha tingut prou reconeixement aquesta senyora, que en pau descansi, perquè una traducció d'un text d'aquestes característiques és extremadament complexa i els rabins de la comunitat israelita de Barcelona van considerar que era una traducció perfecta de l'esperit de lo que eren les pregàries de qualsevol jueu del segle IV de la nostra era avui dia. Per tant, també parlo d'aquest ritual de pregàries jueves que podeu consultar al centre de lectura, a les biblioteques, moltes biblioteques encara el tenen, d'aquest fanatisme religiós que parlàvem abans i de com el rabí Haisdai Kreska es va intentar salvar el que va poder de les comunitats jueves aquí al 1391. I sí, ara entraran les comunitats jueves a les comarques tarragonines, documents hebreus que encara resten per traduir. Tenim una vida de tants segles que encara ens queda molta documentació per arribar a entendre quina va ser la presència dels jueus a casa nostra. Parlo de la comunitat israelita de Barcelona com la gran casa dels jueus de Barcelona, a part que hi ha altres comunitats i també ho explico. I acabo parlant dels cavallers. Molts coneixeu el Marcos Caballero, que és un senyor que viu a Berseba i que als 81 anys va treure el doctorat per la Universitat de Barcelona i la seva tesi doctoral era l'arbre genealògic fins 1340 a Falset, ininterromput. Per tant, podríem dir que un dels més venerables catalans viu a Berseba i té un arbre genealògic de 700 anys ininterromput fins a Falset, Cervera i altres localitats catalanes. I per acabar, el tema de la genealogia jueva creia que era molt interessant i efectivament la llei que va aprovar el Congrés dels Diputats que permet obtenir la nacionalitat espanyola a tots els jueus d'origen sefardí doncs necessita d'eines com les que porto aquí per buscar si realment aquesta persona que viu a Nova York, que té aquest cognom, reuneix el requisit de veritat, el seu cognom és jueu d'origen sefardí i ell, a més, si parla castellà, si està disposat a passar els exàmens de la Constitució i si a més d'això té 5 o 6.000 euros per contractar un advocat i un notari, podrà tenir el passaport d'Espanya. Per tant, un tema que també crec que és suggerent. Hi havia comunitats jueves aquí, a casa nostra, a tocar
a tocar de Reus i ja al segle I, segle II, segle III hi havia fenicis, hi havia jueus que havien vingut sobretot tot el que és la Mediterrània, la costa mediterrània, i que després van penetrant ràpidament cap a l'interior. Sant Pau ja ho diu quan escriu als Romans, que vindrà a predicar. Ell predicava on hi havia comunitats jueves, per tant, si volia venir a Espanya, volia venir segurament al port de Tarragona, és perquè hi havia una comunitat jueves per aquí a prop. I quines van ser les comunitats jueves més importants? Com dèiem abans, comunitats jueves pràcticament arreu. No hi ha pràcticament cap localitat que no hi hagués famílies jueves visquent. La documentació que tenim nosaltres és una part molt petita del total. El que apareix és notaris, però les persones que eren pobres, que no compraven, que no venien, que no pagaven impostos, que eren molts jueus, no apareixien a la documentació. De la que ens surt, ens apareix que les comunitats jueves més importants de les nostres comarques van ser les aljames. Aljama vol dir que és una comunitat prou important com per poder-se gestionar autònomament i que paga per això als nostres comptes reis. Doncs van ser les de Tortosa, Tarragona, Santa Coloma de Queralt, Montblanc, Valls, l'Aleixar, Mora i Falset. Per a més hi va haver jueus en moltes localitats, com us explicaré. Una curiositat és que ara que tenim un gran escriptor que el dia 26 presentarà una novel·la aquí, com és el Just Bolívar, m'ha semblat molt interessant explicar que hi havia al segle XII, XIII, XIV jueus que es dedicaven a la literatura i que vivien d'això, que el seu treball era aquest. Eren poetes que vivien de la poesia. Avui és complicat, però llavors també devia ser complicat i existien. I tenim textos encara d'Ibrahim Yaqub de Tortosa, que és una personalitat molt important i encara se tradueixen les seves poesies, de Ben Ishar Marsaul, que també va viure per Tortosa i que és una persona que reconeix que viu de lo que a ell li agrada, i el que li agrada és la literatura. Menahem Ben Saruq, una persona que segurament ens sona ben poc, però perquè qualsevol jueu del món és ben conegut, perquè és una de les primeres persones que al segle X diu: senyors, ja està bé de parlar en àrab, ja està bé de parlar en llengua romans, hem de tornar a la vida al nostre hebreu. I això és una revolució. Una de les primeres persones que posa les bases d'aquesta recuperació de l'hebreu com a llengua parlada, com a llengua col·loquial, és una persona de Tortosa, i això és així, i ho reconeixen aquí, a Jerusalem i a qualsevol altre lloc, que va ser una persona que va dir: senyors, això no pot ser, nosaltres parlem àrab, traduïm l'àrab, però nosaltres tenim una llengua que hem de recuperar, que ja només estava escrita als rotlles de la Torà. I altres persones com Sector Ben Isaac el Tortosí, que també es va dedicar a traduir obres de l'àrab a l'hebreu. Per tant, jo crec que és interessant per veure de quin col·lectiu estem parlant. Un col·lectiu que ja ens aporta en els segles XI-XII persones d'una vàlua intel·lectual molt reconeguda. I un dels més destacats, Rubén Bonafet, una persona de Barcelona que, com tants altres, era un literat que va viure a Saragossa, va viure a Belchit, va viure a altres llocs i vivia de la seva activitat. A mi em sembla literari, a mi em sembla fascinant que en aquells segles hi hagués un col·lectiu, no només aquest, n'hi havia més, evidentment, però mostro els més destacats i per proximitat, perquè Ben Rubén Bonafet va viure també a Santa Coloma de Queralt. Comunitats jueves, famílies jueves visquent a les nostres comarques, acabo amb punts suspensius, perquè parlem d'Ulldecona, Tortosa, Xerta, Batea, Flix, Selva, Prades, Alcover, els Pallaresos, el Catllà, Tamarit, i si algú després em pregunta i no me n'en recordo ja el buscaré, però pràcticament a gairebé totes les localitats de les nostres comarques hi ha el document en què apareix el jueu de l'Aleixar que ha casat la seva filla amb un jueu de Tarragona i que ha pagat una dot de 5.000 sous o el que sigui. Per tant, és espectacular la presència a tot arreu de famílies jueves.
I detallaré només uns quants de llocs molt propers com Alcover, que parlem sempre, per la documentació que tenim, podem parlar de que hi havia com unes 10 famílies, 10-12 famílies habitualment aquí al costat. A Alcover tenim els seus noms i cognoms, tenim amb qui van casar les filles, amb qui feien negocis amb cristians, amb musulmans, amb tothom que volia fer negocis, evidentment. L'Aleixar va ser una de les meves sorpreses quan vaig començar a investigar què passa a l'Aleixar. Doncs resulta que a l'Aleixar hi havia una comunitat jueva molt important que tenien unes biblioteques particulars, espectaculars, quan llavors, als segles XIII i XIV, tenir un llibre era un luxe, i que aquesta comunitat tenia gent que tenia molts recursos econòmics, molt prestamistes, i els jueus de Reus són com un apèndix dels jueus de l'Aleixar. Els jueus de Reus, quan no se senten a gust, se'n van a viure a l'Aleixar, que estan més tranquils. I la quantitat de diners de préstec que fan els jueus de l'Aleixar és espectacular, i presten a tothom, i presten a Falset i a altres llocs. També els jueus de Reus prestaven diners, els que eren prestamistes, que no eren tot. Però hi ha un cal jueu molt ben conservat que val la pena visitar. A Alforja també hi havia una comunitat jueva prou important i, com a curiositat, perquè pensem segle XII, segle XIII, la gent no es devia moure. Doncs aquí tenim a 3 senyors que van decidir anar a fer comerç a Alexandria, a l'altra banda de la Mediterrània. O sigui, això és una cosa normal, com que una persona de Montsó digui jo vull que el meu fill sigui sastre i l'envia a Girona a aprendre l'ofici de sastre. Però és que això ja és espectacular, marxar a Alexandria a fer negocis. L'Ametlla de Mar també hi havia uns pocs jueus, a Batea també sabem que hi va haver alguns jueus i, curiosament, aporto la dada d'un jueu de Fraga que va abandonar Fraga per viure a Batea. Cabra del Camp, doncs també hi havia jueus. Penseu que aquí és un resum resumit de la quantitat de dades que hi ha de jueus en aquestes localitats. A Cambrils també hi va haver una comunitat jueva prou important i encara avui hi ha una placeta del jueu i sembla ser que és més o menys on podia haver estat el Call. A l'Espluga de Francolí també hi havia una comunitat jueva important. És interessant recordar que es van trobar sejos de menjar kosher i que se pot veure aquest segell per marcar pensàssims al Museu de Montblanc, també una comunitat prou destacada. A Falset, una altra de les aljames, un altre, per mi, descobriment, la importància de la comunitat jueva de Falset. Doncs bé, la comunitat jueva de Falset era una comunitat jueva molt nombrosa, estem parlant de 100, 200 i pico persones de la comunitat jueva que van participar de la disputa de Tortosa, van participar dels intercanvis comercials de l'interior cap al mar, del mar cap a l'interior. Hi havia un volum de comerç, de negoci espectacular i Falset, Déu-n'hi-do. De fet, Falset, posteriorment, després de 1492, és conegut com terra de marranos, que això no és massa conegut, i és perquè moltes persones de religió jueva es van convertir falsament al cristianisme i com a criptojueus van ser perseguits per la Inquisició i molts d'ells van acabar condemnats i cremats en un lloc de Falset on se pot veure. Però també hem de recordar que a Falset va ser dels pocs llocs on una persona acusada per la Inquisició, Angelina Vilella, que va arribar a les masmorres de la Inquisició a Barcelona, va ser rescatada, va tornar a Falset i va viure tota la seva vida perquè totes les persones destacades del seu poble van testificar que era una bona cristiana. I això no és una broma, això era jugar-se l'anar darrere d'ella a les masmorres de la Inquisició a Barcelona, declarar a favor d'aquesta persona. Per tant, un dels pocs casos en què una persona va poder ser arrencada quan ja estava en un procés inquisitorial engegat. Flix també hi va haver una comunitat jueva important i com moltes vegades els jueus prestaven diners als nostres comtes reis, ja perdonen deutes, a vegades els jueus als reis i els reis als jueus. Doncs a Flix hi havia dades en què Jaume II va perdonar Estruc a Vinara, jueu de Flix,
després de que va pagar 400 sous. No vulgueu saber el volum que hi havia aquí de deutes. També a Gandesa va haver una comunitat, hi va haver Aldarulls el 1391, com a la resta de la península. A Montblanc també hi va haver una comunitat important, també va haver molts problemes de criptojudaïsme. Hi havia molts banquers, artesans, argenters, sastres, metges. Realment eren l'elit d'aquell entorn. La majoria de la població jueva tenia ja a Montblanc una professió que li permetia viure amb bastant dignitat, i expliquen què va passar amb la sinagoga de Montblanc, que amb les ruïnes se va fer l'església de Santa Clara, que qüestió que va ser bastant habitual en molts llocs de la península. Per tant, una comunitat jueva molt important, també amb problemes de criptojudaïsme al segle XV, de persones que tornen al judaïsme després d'haver-se convertit al cristianisme. A Móra d'Ebre també hi va haver una comunitat jueva, i a la disputa de Tortosa hi van enviar a un representant. Al Pla de Santa Maria, a Prades. A Prades he posat aquesta dada de Na Rosa, que és una dona que els que ens agrada estudiar la documentació medieval, que crec que és molt il·lustrativa, que és una dona que durant 50 anys mou econòmicament Prades i el seu entorn. La quantitat de diners, de negocis que genera aquesta dona és espectacular, i no és un cas excepcional. El que ens convida a afirmar una altra vegada que hi havia moltes dones jueves que sabien llegir i escriure i que sabien gestionar negocis, i no negocis de poc nivell, sinó negocis de molt nivell. Doncs bé, apareix entre el 1305 i el 1354 aquesta senyora de Prades amb nombroses activitats a Prades, l'Aleixar i Reus, Tarragona, etc. Per tant, una persona que tenia una formació molt sòlida, si no, no estàs 50 anys generant aquest tipus de negoci espectacular. Perquè sabem el que passava quan aquests col·lectius desapareixien. Quan aquest col·lectiu desapareixia, que en moltes ocasions, per exemple, sabem que Poblet se va aixecar en part gràcies a diner jueu. I ja ha reconegut que molts jueus després perdonen els deutes al monestir. Això era una pràctica habitual. O sigui, aquesta bona relació. Havia frares de Poblet que volien aprendre hebreu. I això està als documents. Per tant, a vegades llunyania i a vegades moltíssima proximitat. I Reus, doncs, destacar de Reus que hi havia una comunitat petita molt vinculada amb l'Aleixar, gens vinculada amb Tarragona, això és interessant, i que fins i tot se van permetre el luxe de tenir un metge de Saragossa perquè els cuidés amb ells i també als cristians. Per tant, el metge que van trobar més capacitat va venir de Saragossa. Hi havia préstec de diners, ho sabem, perquè a començament del segle XV les autoritats locals prohibeixin als rosencs que demanin diners als jueus de Reus, la qual cosa va provocar que els jueus de Reus marxessin a l'Aleixar i continuessin prestant diners a les persones de Reus. Per tant, feta la llei, feta la trampa. També hi havia jueus a la Riba. A Santa Coloma de Queralt hi va haver una comunitat també molt important, molt destacada. Tenien fins i tot una mena d'hospital en el qual atenien a cristians, musulmans, jueus. Abans de l'expulsió, una família jueva deixa tots els seus diners perquè no se'ls podien portar pel manteniment de l'hospital, que després, evidentment, va servir per curar a les persones que es van quedar oficialment totes cristianes. I recordar que tenim d'algunes localitats persones que avui dia, al segle XXI, reconeixen que els seus avantpassats van viure allà, perquè durant 500 anys els seus avis, besavis han anat repetint. És el cas de Santa Coloma i la senyora Xucrún, que vaig conèixer a Jerusalem, que afirma que la seva família ve de Santa Coloma de Queralt i que els seus avantpassats eren jueus catalans. I, curiosament, el cognom Cofen, que tenia la seva família, en origen existia en 1492 i en 1492 van marxar jueus de Santa Coloma amb aquest cognom i van marxar a Bulgària. Malgrat això, en aquesta família que viu a Jerusalem diuen que ells són jueus catalans, ni búlgars, ni turcs, ni res.
És un fet que passa moltes vegades. Amb molts jueus sefardites se salten aquesta expulsió a Itàlia, aquesta estadia a Bòsnia o a Turquia per dir no, nosaltres som originaris de Castella o som originaris d'aquí. Passem a Sarral, que també hi va haver entre 10 i 12 comunitats jueves regularment, a la Selva del Camp, que també hi va haver comunitats jueves, i també aquest moviment de persones amb Tarragona i altres llocs. Tarragona va ser un lloc important d'entrada de jueus, un lloc de partida 1492 de molts jueus pel port de Tarragona que venien de l'Aragó i venien d'altres llocs, una comunitat que va aguantar fins 1492, quan, per exemple, a Barcelona ja no hi havia jueus perquè havien sigut expulsats o massacrats, per tant, una comunitat jueva prou important, i encara avui dia hi ha persones que reivindiquen l'origen tarragoní dels seus avantpassats, com persones que hi ha a Estambul, que vaig conèixer un músic jueu que es diu de cognom Tarragano i que ell diu que els seus avantpassats, al seu pare li van dir que venien de Tarragona, el seu avi, el seu besavi, etc. Han estat 500 anys a Turquia, però mantenen el cognom Tarragano i diuen que ells són d'origen tarragoní. Al Museu Diocesà de Tarragona, qui tingui interès, hi ha moltes làpides, hi ha la famosa pilita trilingüe de Tarragona, no sabem encara què fa Toledo, però està a Toledo, si algú la vol veure haurà d'anar a Toledo, i encara que van sortint moltes senyals de la presència jueva. Tortosa va ser una comunitat superimportant, més important fins i tot que Barcelona, des del segle XI i XII i fins al 1492. Per tant, parlem d'una altra comunitat molt important. Hem parlat de literats que van sortir de Tortosa, que tenen una formació que avui encara són estudiats els seus escrits. I la disputa de Tortosa, aquell moment espectacular, que malgrat que en 1391 hi ha matances de jueus a gairebé tota la península, continua havent-hi jueus, aquí, als nostres territoris, trobarem que al final hem de buscar l'excusa per convertir els pocs jueus que queden, que és la disputa de Tortosa. Recordar que a Ulldecona també hi havia jueus i que van ser atacats el 1391, que a Valls també hi havia jueus i era una comunitat prou important, on destaquen, i podem trobar la documentació, rabins, cirurgians, físics i gairebé sempre entre 50 i 60 famílies. A Vilarrodona, a Vinebre, a Xerta, podem anar continuant. Si algú té curiositat, jo li aconsello que miri els llibres del Secall, de Gabriel Secall, i trobareu encara més informació de la localitat que voleu. Us comentava el tema de documents hebreus. Tenim un patrimoni jueu tan espectacular que amb tot el que m'he explicat encara tenim una part. Encara tenim documents hebreus a Jerusalem i a altres llocs que ens parlen de la vida quotidiana. Això són documents, traduccions de documents de Tortosa i d'altres indrets en els que parlen dels problemes d'una vídua, de si el regal de la boda se'ls pot quedar després que mor el seu marit, etc. Tots aquests documents van marxar d'aquí, van sentar jurisprudència, aquí tenim dos bons advocats, i avui són escoltats. I en molts casos, en tribunals religiosos de Jerusalem, podria ser que quan hi ha una disputa entre un home i una dona, algú li digui al final, farem això perquè el rabí tal, el segle tal, a Tarragona va dictaminar això. I és així, encara que sembli mentida, és així. Més documents hebreus en els que parlen de la vídua, dels drets de la vídua, en el cas d'una senyora de Tortosa, i ja vaig acabant amb la disputa d'adoctrinament de Tortosa. Vist que els jueus no s'havien convertit tots al cristianisme, que havia passat les matances de 1348, de 1391, hi ha aquesta obligatorietat que tots els rabins dels territoris de la Corona d'Aragó, els pocs que queden, vagin a Tortosa. I allà ells intenten explicar als rabins que van errats, amb la idea que si ells renuncien a la defensa del Talmud i de la religió jueva, totes les seves comunitats es bategin.
Això va tenir un relatiu èxit, sí que va haver rabins que es van batejar, va haver 13 rabins de 24 que van acceptar el baptisme més aviat o més tard, i així se'n va aconseguir 2.000 o 3.000 conversions. Per una mica lligat amb el que comentaves tu abans, quina curiositat que 6 o 7 anys després moltes d'aquestes persones que s'han convertit al cristianisme es queixen als nostres reis per dir-los que ara els tracten pitjor que abans quan eren jueus. S'han quedat al mig. Ara no són jueus, però els cristians desconfien d'ells. I es comencen a generar molts problemes de convivència perquè no són acceptats, malgrat que s'han batejat voluntàriament. Per tant, això va ser, a partir d'aquest moment, va haver un punt en el qual les conversions disminueixen perquè els jueus se n'adonen que ni malgrat convertits les limitacions que tenen desapareixen. A la famosa disputa de Tortosa, per curiositat, van arribar rabins de Calatayud, d'Osca, de Daroga, de Barbastre, perquè n'hi ha tan pocs de catalans, perquè la majoria els havien exterminat el 1391. La majoria de les comunitats jueves catalanes el 1391 havien estat exterminades. Quedaven jueus a Tarragona, a l'Aleixar, a Girona, a Barcelona no n'hi havia, a Lleida pocs. Per això a la disputa de Tortosa gairebé tots venen de l'Aragó. Deixo aquí la portada del ritual de pregàries jueves que us he comentat abans, que jo crec que és molt agradable de consultar aquest llibre de pregàries jueves que va traduir al català la senyoreta Ferrater, que podeu consultar aquí amb altres biblioteques. I un cop expulsats, ja estem arribant al final, què passa? Doncs bé, a diferència d'altres col·lectius que han estat expulsats i perden la seva identitat i la idea dels seus orígens, per exemple, a Salònica hi va haver, fins l'arribada dels nazis, 2 comunitats jueves catalanes, a més enfrontades per un tema d'impostos. Van estar 300 anys enfadats les 2 comunitats jueves catalanes de Salònica, perquè una considerava que pagava més que l'altra, al final se van barallar, tenien els seus rabins, etc. Fins que va arribar l'Holocaust, hi havia una comunitat prou important. Tenien les seves pregàries especials, que això és una cosa estranyíssima. Els jueus han mantingut al llarg de la Mediterrània i al llarg del centre-Europa bastant estrictament les seves pregàries. Doncs tenien un llibre de comunitat per les seves pregàries una mica diferent del de les restes. Això és un tema sorprenent. I per exemple que el segon rabí que va haver a Salònica era de Tortosa i reivindicava el seu origen com a alt tortosí. Hi va haver comunitats jueves catalanes per tota la Mediterrània, des de Líbia fins a Egipte, fins a Israel, Turquia, i van mantenir aquesta idea. Per això us he parlat de la família Xucrún, us parlo de la família Tarragano, i per acabar parlaré de la família Cavaller. Aquest és un document del 1427, d'un contracte matrimonial de la vila de Cervera, de la vila de Falset, i en el qual Samuel Estruc Cavaller, que és aquest avantpassat del Marcos Caballero, doncs pacta el matrimoni amb aquesta noia, Nagots, que viu a Cervera. Penseu que els matrimonis entre jueus hi havia el divorci, s'havia de firmar un contracte matrimonial, la que tu va, i si no es complia la dona es podia divorciar en qualsevol moment. Bé, doncs què va fer en aquest cas el pare d'aquesta noia que es deia Goig, que era de Cervera? Va obligar a Samuel Estruc Cavaller, si es volia casar amb la seva filla, a viure 10 anys a Cervera al costat de casa seva. Si abandonava Cervera podia dinamitar-se el matrimoni. Per tant, què va fer el pare? Volia tenir a la seva filla al seu costat. I li va dir, sí, el contracte li va posar una clàusula. Samuel Estruc Cavaller, deixa Falset i vine a viure a Cervera si et vols casar amb la meva filla. I així va passar perquè va viure allà, va tenir els fills i va morir també allà. I ara sí que ja acabo. D'aquest document de 1427, amb aquest matrimoni, tenim documentat que aquesta família de Cervera marxa a Itàlia, d'Itàlia als Balcans, a Estambul, a l'Argentina i al final a Israel, a Berseba. I la tesi doctoral d'aquest senyor amb 81 anys, fa ara 10 anys, era un arbre genealògic
de 700 anys en el que demostrava sense cap gènere de dubte. I com que som al segle XXI, aquest senyor, que molts de vosaltres coneixeu, no es va quedar tranquil en la documentació. I en tots els cavallers que el coneixia els va demanar de fer-se una anàlisi genètic per veure si venien tots d'un avantpassat comú. Això era perillosíssim, però doncs va sortir bé i tots els seus parents llunyans d'Austràlia, de l'Argentina, de París, etc., de Nova York, resulta que tots tenen un avantpassat comú que no sabem si és el Samuel Astruc Cavaller o qui és. I moltes gràcies i fins una altra.